Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. L'accés sud a l'AP7 a Oliva s'obre al trànsit amb un any de retard. Gandia replanteja la instal·lació d'ascensors en ferroviaris i supedita la decisió al vot majoritari dels veïns. Amb un retard de més d'un any sobre la previsió inicial, demà per fi s'obrirà el trànsit rodat el denominat accés sud a Oliva, una solució tècnica amb la qual s'espera alleugerar la càrrega de vehicles que suporta diàriament la ciutat d'Oliva, que no sols té una clara problemàtica ambiental per la contaminació que genera, sinó pel fet que l'elevada concentració de vehicles de tota mena ha afavorit accidents, que en alguna ocasió han sigut mortals per als vianants que deambulaven per l'interior de la ciutat. Fonts de l'Ajuntament d'Oliva han confirmat l'obertura d'aquest enllaç demà per part de la demarcació de carreteres de l'Estat, una cita en la qual, en el seu moment, s'anunciava fins i tot la presència d'algun alt càrrec del govern central i en la qual probablement acudirà una representació de la delegació del govern en la Comunitat Valenciana. El retard d'aquestes obres tan demandades s'ha degut, sobretot, a l'afecció per la pandèmia sanitària de la Covid, que va empantanar l'execució del projecte de manera temporal. Recordem que el Ministeri de Foment adjudicava a l'agost de 2019 a la UTE formada per les empreses Vexa i Copcisa les obres d'aquest important projecte, no sols per a Oliva, sinó per a millorar el trànsit en tota la comarca de la Safor. L'import va ser de 19,5 milions d'euros, tenint com a base un pressupost total de licitació que era de més de 23 milions d'euros. Fa apenes uns mesos, a l'agost d'enguany, s'obria ja la nova rotonda construïda per a l'accés sud d'Oliva a l'AP7, que també connecta amb les àrees industrials d'esta zona i el camí vell de Dénia. El projecte de nou accés sud que connecta les carreteres de Pego, la Nacional 332 i l'AP7 és, en la pràctica, la circumval·lació a la ciutat d'Oliva. Consta d'una carretera bidireccional de 2,6 quilòmetres, amb dos carrils de 3 metres i mig d'ample i vorals de quasi 2 metres. S'ha realitzat un enllaç tipus trompeta en l'AP7 i un enllaç amb glorieta inferior en la connexió amb l'actual carretera nacional 332. A més, s'han dut a terme diverses estructures, corresponents als enllaços sobre l'ACB 715 i la canalització del barranc del riu Alfadalí. Canvi substancial el que registrava ahir durant la presentació de la nova fase en la qual entra ara el desenvolupament del projecte de remodelació de les cases dels ferroviaris, que afecta 180 habitatges dels grups situats als carrers Calderón de la Barca, Tirso de Molina, Perú, Poeta Llorente i Cardenal Cisneros. Si en l'anterior reunió mantinguda amb els propietaris a la Casa de Cultura es presentava la possibilitat d'incloure ascensors en estos vells edificis en la part exterior, ara el departament que dirigeix el socialista Vicent Mascarell concep este element com una alternativa més i que hauran de ser els titulars de les cases els que deuran decidir. Recordem que els ascensors són un element que millora l'accessibilitat, però instal·lar-los en ferroviaris repercutiria en un increment notable del preu final de l'obra, ja que pel procés inflacionari del cost dels materials de construcció, cada vegada és més complicat poder assumir la seva col·locació dins dels límits fixats per les ajudes que s'han rebut dels fons Next Generation, que ascendeixen en total a 4,4 milions d'euros. Durant les properes setmanes, els propietaris hauran d'obrir ja les portes dels seus habitatges a l'equip tècnic que s'encarregarà de realitzar estudis per a redactar el projecte d'execució de la reforma en ferroviaris, que estimen que estaria disponible al mes de març. En tot cas, després de la licitació de l'obra, els treballs podrien començar després de la Fira i Festes, amb un termini d'execució que finalitza al juny de 2026. Una novetat important i que preocupava al veïnat és que els reallotjaments mentre duren les obres seran els mínims. Només la gent que viu en els últims pisos d'estos blocs de cases, ja que es canviarà les cobertes. I per seguretat serà imprescindible que aquestes persones sí que abandonen les seues cases durant un temps. La
La campanya cítricola es presenta bona i per aquesta raó des dels municipis estan fent tot el possible per evitar els robatoris en els camps. Un exemple a Oliva. Aquesta setmana ha començat a funcionar el nou dron adquirit des de l'alcaldia per a la policia local. Una nova eina que incrementa la seguretat tant del terme com del nucli urbà, que tindrà com a principals objectius la prevenció dels robatoris en el camp, però també l'abocament irregular de residus i andròmines. Així ho explica l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Pastor, en un vídeo corporatiu creat per a donar a conèixer aquesta mesura entre el veïnat. No, pues des de l'alcaldia el que sí que hem volgut és potenciar el tema del dron. És un projecte que ja portàvem quan vam entrar al govern i el que fa és adaptar-nos a les noves tecnologies i sobretot sumar esforços en la policia local per previndre robatoris i ara que estem a portes d'una campanya agrícola ja de recollida de taronges i el tema dels abocaments incontrolats de basures i vertits que crec que fa molta falta a la ciutat d'Oliva parar-ho. El dron ha demostrat una alta capacitat de vigilància en altura, oferint unes imatges de gran qualitat, ja que disposa d'una càmera amb estabilizador d'imatge. La policía local puede operar drones dentro del ámbito de su competencia, en prevención de robos en el campo, en servicios humanitarios para el tema de búsqueda de personas, en vertidos ilegales. Podemos utilizarlo también en lo que es control de orden público, en la seguridad ciudadana, en la vigilancia del tráfico. Continuem amb les entrevistes als guanyadors dels Premis Grup Radio Gandia, que, com saben, s'entregaran divendres que ve, 24 de novembre, en una gala que tindrà lloc en el Teatre Serrano i que podran veure en directe en Telesafor. Avui ens centrem en el Premi de Cultura Popular que ha recaigut en la Moixeranga de la Safor. Aquesta associació porta més de 20 anys recuperant aquesta tradició de les moixerangues a la comarca, una tradició de la qual es té constància des de l'any 1875 a Gandia, encara que s'havia perdut en el temps. Després de 20 anys de treball intens, avui dia la Moixeranga de la Safor és un referent en el nostre territori i es plantegen com a pròxim objectiu arribar a realitzar una formació de 6 pisos. Tot això en la promoció de valors com el treball en equip i l'esforç recollits en el seu lema Fem Pinya, com ens explica la cap de colla Irene Cabrera. Fem Pinya. Sí, és superimportant. La moixeranga és una activitat que, diguem, que comporta uns valors fonamentals en aquesta societat. Per exemple, el treball en equip, el fem pinya, no? Anem totes a una per aconseguir un repte comú, no? La moixeranga també permet que moltíssimes persones puguen desenvolupar aquesta activitat perquè, diguem, que és una activitat intergeneracional. A continuació, una vegada finalitzi la Safor al dia, podran veure aquesta entrevista. Bicis Rally, el polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La segona edició del Rally Clàssics Territori Borja es celebra este dissabte, 18 de novembre, en una competició oberta a tot el món que tinga un vehicle de més de 25 anys i que comptarà també amb dues categories, una primera de cotxes amb instruments i una segona per al que no en porten. L'esdeveniment començarà a la plaça major de la ciutat, des d'on els participants eixiran a partir de les 11 hores i faran un recorregut secret que es desvelarà just abans de començar la prova. Es calcula que el primer grup tornarà al municipi a partir de les 19:30 hores. La ruta serà aproximadament d'uns 250 quilòmetres i recorrerà 38 municipis de València i Alacant que tinguin alguna relació amb la família Borja. A més, també tot es farà amb la carretera oberta i hi haurà una parada per dinar a un dels punts alacantins. Segons han confirmat també des de fonts de l'Ajuntament de Gandia, com el regidor d'Esports, Jesús Naveiro, i també el vicepresident del Club d'Automobilisme de Gandia, Alberto Pascual, esta segona edició serà tot un repte, tant per als participants com també per a tota la ciutadania que vulgui estar ben atenta a esta segona edició del Rally Clàssics Territori Borja.
No, la relació una vegada més entre el món del motor i la competició en Gandia i la història i el patrimoni cultural de la ciutat, és una evidència més en aquest tipus d'events i proves que realitzem a Gandia. També destacar una vegada més que el binomi entre turisme i esports pues, va de la mà també, com demostrem en aquestes proves. Dir-vos que al Palau Ducal i a l'Hotel Borja també hi haurà un programa d'activitats per a equips i acompanyants. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.